Bueno, aquest és el llistat. Programes no, que no són elegibles, però això és l'ABC. Hem dit que era ficció, documental, sèries i animació. Què és el que no volen? Pues això, els programes educatius. Sobretot la paraula educatiu, ja com a regla general, fugiu de qualsevol cosa que soni educatiu. Mèdia és cultura i indústria, no és educació. Us ho dic perquè molta vegada la gent li tenta molt el rotllo de públic infantil i juvenil, els punts extres, tal i qual, i llavors qualsevol cosa que sona educativa, doncs no. Tot el tema que sigui els documentals. El documental és claríssim, eh? Els reportatges animals, notícies de Kosovo, making-ofs, fora turístics, que siguin promocionals, institucionals... Bueno, que ho tindreu penjat. Pam, pam. La projecció als cinemes de pel·lícules de ficció i animació s'accepta si les obres provenen de països amb baixa capacitat de producció audiovisual. Sempre i quan la baixa capacitat de producció audiovisual, sempre i quan la distribució cinematogràfica sigui posterior a l'estrena inicial de televisió. En el cas de documentals, es permet l'estrena al cinema abans de la tele, independentment del territori. Sempre i quan l'objectiu, t'he contestat, sigui la tele. És a dir, si tu pactes que per efectes promocionals pots col·locar-ho, Falciani ha anat molt bé, veus? Aquí ho tens claríssim, està parlant del documental, que sigui fonamentalment per la tele, i independentment de l'origen del producte, tu puguis fer un passe en televisió que justifiqui amb un esquema de màrqueting i de llançament, però sempre i quan tinguis el vistiplau de la tele. Aquí ho tindries. Però en canvi, veus, home, clar, és que això és per definició. La teva pregunta tenia molt de sentit perquè el documental pot tenir doble finestra, però l'animació o és per televisió o no és per televisió, o sigui, no tens animació en cine. Vull dir, perquè són molts capítols i jo no recordo cap cas. No, perquè no. En documental sí veus, perquè és molt, molt habitual el 52 contra el 90. Aquí veus, podríem començar a pensar que això és una casuística molt habitual, eh? Aquelles minissèries apujades per TV3, me'n vaig, Els Serrallongues, Els Ull per Ull, Barcelona Ciutat Neutral, que són fonamentalment per televisió, però que es fa una estrena evento al Coliseum el dia abans de passar per la tele. Perquè això ha passat, bueno, per això no es considera. Tampoc aquestes sèries han demanat el TV programming, sí, algun l'ha demanat, però Però no. diuen quina estrena, no com a Ni l'estrena. campanya marketing, que la Exacte. pots estrenar com a explotació també. Exacte. Però fonamentalment per la tele, i després. I després. No, però aquí diu, es pot fer Sí, abans. però només pels països de baixa No, però dic producció. documental. El documental, Documental. sí, ara està parlant de ficció, jo, eh? Ah, Jo, documental. sí, jo mateix, jo em faig preguntes a mi mateix per donar solució. Llavors, el documental tinc solucionat, l'animació també tinc solucionada, però quan penso La ficció no. en ficció penso, com que som país gran, estic pensant com ens ho faríem si el Serrallonga, en el cas que hagués tingut, que no és el cas, molts canals i tal i qual, o l'Ull per Ull, o la Ciutat Neutral, si hagués pogut fer, i estic recordant, no, és que l'estratègia típica de TV3 és el dia abans de passar-ho per la tele, et fa intentar fer un esdeveniment, ho recordo, doncs el Coliseum, tal i qual. Llavors, això es considera o no es considera? Intentant posar-me en el lloc de casos pràctics. Lo ves, no, Judy, l'exemple? Aquest és el calendari que us deia que els productors volen veure tenir clar. Esteu aquí per el 3 de desembre, si us interessés, pot no interessar-vos, pot pensar pel 26 de maig. El període d'avaluació, en el cas que anem el 3 de desembre, passant entre el desembre i febrer, i si aneu en el segon d'ell, entre juny i agost. La informació als sol·licitants, sempre el sol·licitant és el primer en saber el resultat, passarà o al març, tireu abril, o setembre, tireu octubre. L'assignatura, això és veritat, passa al mes d'informar-vos, va molt ràpid. Data d'inici de l'acció, com ja hem dit, comença els 6 mesos abans de la data de presentació. Màxima durada de l'acció, 24 o 36 per sèries. Veieu que aquí canvia el número perquè us consideren els mesos abans des de que presenteu la sol·licitud, com a gasto elegible. I aquí són els topes. Per animació i ficció us arrodoneixen el 12,5% del total del cost elegible. Elaborem la diferència, no del total. O sigui, vosaltres presenteu un projecte per l'import total.
Ells us diuen que sí, en base a aquest import total, si sou elegibles. Però quan us donen l'ajut, aquest 12,5 només es considera sobre el que és elegible. I ara veurem què és el que es descompta aquí. Aquí estem amb allò del... Només per les primeres temporades. Les primeres temporades, el Big Money, la sèrie és de 10 milions. En aquest cas ha de ser o el 10% o 1 milió. I en aquest cas els documentals arrodoneixen el 20% del cost elegible. Amb un sostre màxim de 300.000. Bueno, si estem parlant de documentals luxosíssims, aquests de... No és el cas de la realitat catalana o espanyola. L'escala de punts, com sempre, eh? El llenguatge comissió, sempre aquests valors, aquestes paraules que la gent no entén, rellevància, valor afegit europeu, qualitat de continguts, difusió de resultats, organització de l'equip de la... Però això és idèntic per les plaques solars i les motocicletes, està igual a Eurovisió 2020, no varia, incorporen d'altres. El que hem de veure és la definició. La definició sí que és què entenen ells, després hi ha un desglòs que us podem explicar i en les preguntes, què entenen ells per rellevància i valor afegit europeu. Llavors, aquí, valoració màxima, 30 punts. Potencial per la distribució europea internacional del projecte. Abans, això valia molt, eh? O sigui, en l'antic programa, aquí s'emportaven com 50 punts. Ara això ha baixat, perquè com que hi ha molts més països i han vist aquesta estratègia de vendre barato a països petits, continuo ajudant-vos, però ja no és la força principal. Abans s'emportava 50 punts aquí, si tenia molts canals. O sigui que, sí, heu d'anar, per començar a jugar, 5 canals, però que sapigueu que en qualsevol cas... Aneu sumant per arrodonir i tenir els 30 rodons, però que ja no és la part majoritària del pastís. Us jutgen altres coses. La qualitat. La qualitat del projecte per se i quina és, com està la dimensió europea del seu finançament. O sigui, bona mica, la distribució i el finançament. O sigui, quants europeus intervenen i quants europeus intervenen en la distribució. La difusió dels resultats del projecte, qualitat de l'estratègia de màrqueting i distribució, 30 punts. I els últims 10 és la distribució de les tasques i responsabilitats entre els membres de l'equip creatiu i de producció. Aquí probablement també hi hagi una manera de mirar-vos com està balance el projecte. Si es veu que és un projecte molt escandinau, probablement no es veurà a bons ulls. I després d'un pla de màrqueting de llançament a molts canals de la Mediterrània. Si es veu molt mediterrani, o sigui, que estaria bé justament que estigui molt balance projecte, país gran, país mitjà, país petit, país que es dediqui, que en sàpiga molt de fer animació, eh? Estònia, Polònia, saps? Que per exemple tinc una distribució molt bona, si feu entrar un escandinau que per seguida us farà entrar els països escandinaus automàticament per un acord intern entre Noruega, Finlàndia, Suècia. Aquí es jutja aquí, eh? a part del talent creatiu. Aquí és la taula de punts que sempre heu de fer l'anàlisi. O sigui, vosaltres, abans d'anar a veure el vostre commissioning editor o el vostre interlocutor, l'operador, si esteu pensant en ulls de mèdia, primer és el business, però si esteu pensant en ulls de mèdia, heu de pensar què us reporta tenir aquest tipus de canals. Per tant, si vosaltres ja esteu, ens movem a la primera columna, però sapigueu amb qui competiu. Us heu de mirar la segona columna i la tercera columna, que són els vostres competidors, que s'emporten més punts. Però vosaltres jugueu només amb la primera columna, no us despisteu. Primera columna. Per què? Perquè sortiu amb IPs, 50%, projectes majoritaris, que són França, Alemanya, Itàlia, Espanya, Regne Unit. I per tant, el mínim, perquè us mirin el dossier, heu de tenir 3 canals de 3 països diferents que participen a mèdia, inclosos els associats. Suïssa no està. I per tant, aquí us donaran una forquilla entre 1 i 10 punts. Primera, heu de tenir-ho, si no, no obren el dossier, i llavors d'aquí, depenent com siguin els canals, quina sigui la seva participació, i no és el mateix, again, tenir pues Arte, que tenir BTV. Suma igual, però llavors tenir BTV et farà inclinar cap al 1-2. Ell i els altres dos canals. Si tens Arte Francia separat amb Arte Alemanya i tens la RAI, pues escolta, fa que s'inclini cap al 10. Ho veieu, no? Llavors, quan ja passeu de l'elegibilitat i jugueu a la primera columna, com a mínim heu de tenir 4 cadenes de 4 països diferents i llavors ja us deixen que d'aquests 4 països 3 siguin de programa mèdia però que siguin altres països i per tant podíeu tenir altres països que siguin europeus, no de mèdia i del món, i a partir d'aquí comença a sumar. És aquí on es dispara de 11 a 30, que és on us dic per començar a jugar aneu amb 5 i com li passa al Peter que vagi amb 8 i com el Joan deia 6,
per començar ja anar còmode en documental, perquè en documental també hi ha més, més gent, eh? Perquè ens entenguem, animacions costa més d'aixecar, ficcions costa més d'aixecar, el documental és molt més àgil, per tant l'escala de punts també puja. O sigui, amb animació i ficció, possiblement amb 5-6 podeu jugar, amb documental 5 o 6 començar a jugar, però aneu a més. I és aquí on, si aneu amb molts canals, doncs aneu amb Al Jazeera i podeu anar doncs, amb tot el cono sud de Latinoamèrica, us sumeu els punts i podeu treure 30 punts. Teniu l'elegibilitat i a partir del quart, 5, 6, aneu sumant. Això és vital. Però clar, fixeu-vos el que li passa a un productor albanès que porti 4 canals. Possiblement amb ell ja de sortida li donen 21, quan a tu, per portar 4, surt de sortida 11. Aquest deu diferenciar, o sigui, la línia de salida. I aquest quadre és molt interessant, perquè us permet veure, calibrar quin és el potencial del vostre interlocutor, quin és el potencial d'aquest contracte en quant a finançament, quina és la part del pastís del finançament i qui us dona punts de retorn. Però clar, com que interessa que es vagin en aquests països, i aquí vaig el que deia el Peter respecte a Croàcia, si vosaltres farciu, perquè es vegi aquest balanç que deia abans de com està fet, si teniu l'elegibilitat amb els 4 i teniu els 11, i són bons, 11-12, i llavors comenceu a sumar punts a aquests territoris, probablement us acosteu als 30. Llavors, els punts addicionals, si teniu aquell producte que feu és per públic, jove, infantil, no diria familiar, jove i juvenil, però per extensió de definició. Ells no ho diuen, mai la paraula familiar, però públic jove, que inclou fins a 16 anys. I la pregunta que us heu de fer sempre, quan intenteu forçar la màquina per treure aquests 5 punts que destaqueu en el formulari, és amb quin slot us ho passen les teles. Si l'slot és un slot infantil i juvenil, la resposta està aclarida. Evidentment, si esteu fent una animació, per descomptat. Animació que no sigui per adults, evidentment, Però aquí hi ha l'excepció, una animació subida de tono d'un target molt limitat d'adult, doncs aquesta no tindria els 5 punts. Però, i una empresa candidata, establerta, o sigui, tots aquests a sobre, directament tenen 5 punts. Tots els 5 grans tenen 5 punts addicionals, Ho veieu? Segons la capacitat financera de la solidaritat, els pagaments, com funciona? Sempre ho canvien. Com que són grans imports, sempre hi ha el financing, que és el 50% de la subvenció, que us ho fan els 30 dies d'haver aclarit el contracte, i va ràpid, des que us ho comuniquen fins que tenen el contracte, amb això sí que són ràpids, triguen un mes, per tant, compteu un mes i mig, 2 mesos, i el prefinancing és un 50%, que és un pulmó, perquè, esclar, vosaltres ja heu fet un gran esforç, l'avió està en pista per despegar, i us donen aquests 6 mesos per arrodonir el subvençament, i clar, que us arribi el 50% d'aquest 20% en documental, o el 50% del 12,5% que us otorga, és un pulmó d'oxigen, perquè, esclar, el pagament intermedi, que és quan ja normalment passa quan heu iniciat el rodatge, però l'intermedi mai pot superar el 50% de l'import de la subvenció, i en funció, que és el moment de velocitat, que quan el projecte ja s'ha acabat i esteu dient, senyors, moltes gràcies, gràcies a l'ajuda mèdia hem pogut aixecar, ja hem entrat en producció, s'ha fet i estem a sala de muntatge, release date, tal i cosa qual, és quan miren quin és el percentatge que queda per pagar i us paguen l'últim. O sigui, a l'últim tros arriba un moment que heu de posar diners vostres, diners vostres del pla de finançament, és a dir, no penseu que tot allò que està a l'aire us arriba de cop. Això és important, Els canvis tècnics que han establert versus aquesta convocatòria, que són petits ajustaments, i us ho he dit, segones, terceres temporades, només de ficció, que demostren que han tingut èxit, s'hi poden presentar. I l'estrella del Big Money de les sèries d'un milió per primeres temporades de ficció. El Big Money només veu primeres temporades, sinó que esgotarien el pressupost. Això és simplement els criteris d'elegibilitat relatius a les segones, ho han aclarit. S'ha suprimit la limitació de nombre de sol·licituds per un projecte concret, de manera que es poden sol·licitar difusió per televisió juntament amb altres ajuts per la mèdia, és a dir, sempre havia programa de calendarització i de nombre de sol·licituds, això també ho hem solucionat amb development. Aquí és important, perquè hem vist que en l'escala de punts que donaven els 5 automàtics per ser país petit i 5 automàtics per ser projecte juvenil. I havia uns 5 automàtics que ara s'han carregat,
que era per dir, hòstia, jo tinc un coproductor d'origen. Jo soy mayoritario, però tinc el d'origen, que és el... Que això ho donaven quan, a més, era d'una llengua diferent. Això ens anava molt bé a nosaltres, perquè nosaltres teníem que coproduir segur una llengua diferent. Per tant, i els restava velocitat en els francesos, els austríacs, els belgues, o els anglesos i els irlandesos, perquè s'obligaven a tenir que coproduir un idioma diferent. Ara, al treure-ho això, doncs esclar, com que no hi ha premi, cada un coproduix amb qui vol, però no hi ha premi. Per tant, surten guanyant els que tenen llengua comú. Què en teníem, allò, El criteri de qualitat del projecte, canvis de criteris, Han definit millor els criteris en aquests 30 punts. La qualitat del finançament del projecte, coherència amb el pressupost del finançament. Inclòs l'existència de competències europees, la força de compromís contra els participants. Pues l'elegibilitat mínima perquè us doctorin els de 0 a 10 punts. Allò, tenir els tres canals amb el compromís dels 7 i dels 10 anys. Carta de compromís. La dimensió europea del finançament del projecte, el percentatge de finançament no nacional, les targetes del productor i els esforços realitzats és precisament tota l'estratègia que heu fet vosaltres on expliqueu tota la sinceritat als diferents interlocutors que teniu in place i els que teniu no in place, perquè no oblidem que esteu intentant trobar la confiança de la comissió perquè us ajudi a arrodonir un pla de finançament que no teniu. Per tant, aquí heu d'explicar a tots aquells que aneu a buscar després d'entregar la sol·licitud. Allò que us falta. Si aneu de sobrats, probablement teniu un 87,5% in place del cost elegible, sense comptar els que no són europeus. Si no aneu de sobrats, que teniu menys, bueno, 4 canals o 3, que aneu justets, probablement teniu un 50% in place, però encara us queda, o sigui, estic parlant dels dos casos, el cas de màxims i de mínims, us queda per arrodonir encara probablement un 37,5% o un 30% en cas de documental. Llavors us queda molt lluny i ho explica l'estratègia. La qualitat artística del projecte, originalitat i qualitat de la matèria, per tant, se ne conformen els altres 10 punts d'aquests 30. Pum, pum. I la qualitat del pitch, del tràiler, com que, clar, tornem al símil de l'embaràs, com que ja el teniu en pista de despegue, pràcticament teniu el tràiler al qual heu visitat a totes les teles. Esteu contents, ja no esteu en fase de development, ja teniu el guió rarra definitiu, teniu el pilot, ja aneu a rodar. Sí, però ara sí, la sol·licitud sí. Amb el vostre click number heu entrat al portal i decidiu que voleu, de totes les subvencions europees que hi ha, voleu la d'Europa Creativa, que voleu la de Media, que voleu la de Development. Us genera amb el vostre click number una sol·licitud. Aquesta sol·licitud s'ha de fer únicament en formulari electrònic. No hi ha cap altre format. Si en posterioritat la comissió us demana algun paper, serà una extraordinària, normalment també online. També us enviarà la correspondència correu electrònic, us demanarà més informació al respecte, si no entén alguna cosa, o un update del que no veu clar que està penjat en el portal participant. Com sempre, no us equivoqueu. Els deadlines, 3 de desembre, 26 de maig, a les 12 del migdia. A poder ser, recomano que ho entregueu com a molt tard, a les 5 de la tarda del dia anterior. Que tingueu un dia de marge per poder trucar al helpdesk i obrir incidències. Si obriu incidències esteu a salvo, perquè esteu dintre com si haguéssiu entrat. És recomanable. Allò que no us funciona, etc. Després tot el treballar amb el treball del software. No són amics de Mac. Els agrada tot el tema de l'Adobe Reader 8.1.5 i us diria inclús que si teniu temes de QuickTime, perquè linkeu a vídeos tal i qual, que ho repasseu en temps, que es pot veure des d'altres ordenadors, perquè a vegades té problemes de sincronitzar software. Pum, pum, pum. Llavors, aquest formulari aneu guardant i desant, i fins al final, allò a les 5 de la tarda del dia anterior, com a màxim, no feu intro. Els annexos. Llavors, clar, això és el formulari, és electrònic, però electrònicament, al final, hi ha un pack de 10 megas on afegiu aquests documents. Que és, ara han separat, el quart l'han separat, és nou, l'històric de l'empresa, és un format Word, pesa poc, aquí és on expliqueu la trajectòria de l'empresa. Amb TV Programming és molt interessant perquè us el demanen, hi ha una pregunta que us el demanen, però veritablement no és un requisit d'elegibilitat, com passa en Development, o sigui, l'empresa podia no haver fet res abans, però clar, és absurd que tu tinguis 4 canals i no hagis fet res abans.
És possible, però que l'important és que ja estàs en fase de producció, suma, perquè s'està dient quin track record tens a nivell europeu. Per tant, anem a un currículum buit, però no és... Una, o sigui, és curiós, eh? O sigui, amb development et demanen tenir una experiència prèvia en desenvolupar i amb development programming podries anar amb un track record increïble, però és la primera vegada que fas una cosa a la seva televisió en àmbit europeu. Però clar, com que tens tot allò finançat, però aquí és on ompliries l'històric de l'empresa on ho fiqueu tot. La creació jurada és un requisit sine qua non, sempre defineixo el mateix, eh? Una declaració tancada, no podeu afegir res que no es digui allà, on dieu que sí a moltes coses que us demana la comissió, digue l'obra o calla per a sempre. És un tràmit, però s'ha de fer. Però un tràmit que us compromet. Pressupost estimat de producció i el pla de finançament, que és un Excel que pesa poc. Llavors l'annex 1 és aquí on vosaltres farciu el projecte més enllà del formulari i l'extensió que us donen els camps. La descripció detallada del projecte en format Word i PDF, on ha de constar el tractament, que està en anglès, la nota d'intenció de l'autor director. Perquè també juguen el valor artístic, eh? No oblidem que una vegada miren els canals de televisió i la part artística, i la part de pla de finançament, s'inclinaran per un tipus de producte o per un altre en funció de la qualitat del producte del projecte, no oblidem, eh? O sigui, no es tracta de finançar merdes fetes per 10 canals. És equivocat, eh? Els 10 canals són importants perquè s'han interessat en una cosa que és fantàstica, innovadora, que té uns valors, que té un recorregut i que té un potencial de venda a nivell europeu i de circulació pels canals. Cal tramet a l'agència diversos annexos obligatoris que no es poden presentar dins online i cal enviar per certificar sempre més agència. Aquest és en concret el TV Programming, que són tu fas l'online, però els documents que et linken, com si vols enviar un DVD amb el teaser, el CD-ROM, els currículums, i la reproducció del que has enviat amb electrònic, amb TV Programming és l'única que t'ho demanen fer-ho després de fer l'intro. El que val és l'intro, eh? L'intro va a les 12 del migdia del deadline. Però amb data segell a poder ser del mateix dia, o sigui que no sigui posterior, matasallat de correus, heu d'enviar el que us demana aquí. I sobretot posant el nom de rebut que us dona el knowledge of receipt al sistema, que no és el PIC number, sinó que és el número de dossier. I que seria aconsellable que amb qualsevol cosa de correspondència amb la comissió sempre el féssiu anomeneu. Aquest paquet inclou el mateix paper que us surt del knowledge of receipt del dossier. L'últim punt és molt divertit. Sempre comproveu que el correu de la persona de contacte, que no va ser el legal representative ni el layer, pot ser la persona de contacte, el project manager de la productora, que estigui ben escrit, perquè allà arribarà el totes les comunicacions. I això és tan tonto, perquè llavors sí que esteu perduts. Si aquest correu no està bé, o feu una trucada al helpdesk i us ho canvia, llavors el helpdesk via telefònica pot fer alguna cosa, o llavors tota la cadena de muntatge està equivocada. El helpdesk el teniu aquí, el contacte amb l'agència. Que us sapigueu, per tots vosaltres, que heu tingut Flirteos com Media, els interlocutors fins a entregar dossiers som nosaltres. Un cop el dossier està entregat i està en procés, estem en un núvol, jugueu amb nosaltres, però no truqueu a l'agència. Que sabeu? Sabem alguna cosa? Creus que puc presentar documentació? És que m'he equivocat amb una cosa, ho puc canviar? Amb qui podia parlar? Puc anar a Can? Quin és el nom de la persona que em rebarà? Això ho fem nosaltres. Una vegada us han dit que sí, ja és agència. Nosaltres podem facilitar, continuar en contacte amb el sector, de fet fem això, però els dossiers que estan dintre de l'agència es parlen amb l'officer. Per tant, ja és intimitat vostra amb l'agència. Però tu que va abans ho fem nosaltres. Pregunta. Després de la data límit de presentació de les sol·licituds, no es podran fer canvis a l'expedient. És molt important amb TV Programming. Perquè com que tu jugues amb el calendari i estàs a punt que un canal t'entri, evidentment que tens la tentació de dir és que m'han entrat dos canals més, tinc que entregar-los, tinc que no sé quantos, saps? No pots enviar-lo, no t'entra. El que sí que pots fer és, si tens aquest tet-a-tet que demanes una reunió off the record, però no la demanes amb una il·legalitat fora del mercat, a Berlín, escolta'm, demano una reunió amb el tècnic, estarà a Berlín, us asseieu i tu li expliques
Dic, he presentat tal i qual, però tinc dos canals més. Que ho sàpiga. S'entén l'estratègia? Oficialment només han entrat tres, però l'officer sap que tu vas amb el projecte i que ets un player, i que tens dos canals més. Us agafo el missatge, és molt important, eh? Perquè llavors és quan el docent ja s'ha entrat, és el moment que nosaltres deixem d'importància, l'officer amb Divi Pronami és molt interessant, a vegades és, pot ajudar. Perquè estan en fase de... Molts d'aquests canals poden ser declarats no elegibles perquè no compleixen els 7 i 10 anys. Per tant, estan en procediment. Doncs anem amb coses... Jo de les Frequently Asked Questions m'he destacat algunes que crec que tots vosaltres, que sou veteranos, us pot anar molt bé. Ho acabo de dir. Sobre el punt D2 del formulari electrònic que he d'omplir el camp, l'experiència prèvia de l'organització. Per què és necessària aquesta informació si aquest no és un criteri d'adjudicació a elegibilitat? Alguns camps del formulari electrònic s'utilitzen per més d'un esquema, en aquest cas, development, que també juguen videojocs, etc. Els camps obligatoris s'han d'emplenar per tal de continuar amb el següent camp. L'experiència prèvia de l'organització serveix només com a informació. Per tant, no és valoratiu, però s'ha d'omplir si no, no podeu avançar en el formulari. I aquí, doncs clar, intenteu posar... No es dona el cas que amb TV Programa no tinc experiència prèvia, però podria ser. Pregunta. Puc actualitzar la meva sol·licitud després de la presentació, en una fase posterior? No. No es pot actualitzar després de la presentació. Els documents de suport i les proves de finançament s'han de presentar en un sol paquet. Com a molt tard, dues setmanes després de la data límit. Us donen dues setmanes. Llavors, tallito, aquell que no està. Nosaltres fem el PowerPoint a partir de la convocatòria. Però la convocatòria no. Reflecteix que la part de paquets et permet presentar-ho dues setmanes després de la data límit. Aquí tens un marge de maniobra. Perquè, clar, tu presentes l'electrònic i en el formulari has dit aquest canal, aquest canal, aquest canal, els tres de l'elegibilitat, els cinc. Tens dues setmanes més que va en paper. Si t'arriba paper, el document en paper, col·loca'l, juga amb això, però que el debat és allà. Si us plau, tingueu en compte que si la informació és incompleta o falta alguna cosa, correu el risc que vos passés inelegible. Aquesta és una altra molt interessant que no recull la convocatòria. És possible que una empresa presenti més d'una sol·licitud en la mateixa data límit? Al mateix projecte? No, perquè no sabràs que sí o que no. Però si tu ets una empresa forta que està desenvolupant dos projectes de TV Programming i en el calendari s'adjunten, ho pots presentar en el mateix. Ho dic perquè és un diferencial en development. Costa molt, eh? O sigui, jo sàpiga simultàniament, eh? Igual. És difícil, eh? Hi ha prou feina en fer un ramillete de bons canals per anar amb una, tenir un altre projecte que en el mateix calendari et coincideix que vas amb un altre ramillete de flors i entrar en el mateix deadline, però t'ho permeten. Està bé, no? 5.000? Perquè vas amb el ram de flors, bum, bum, i entres amb dos núvies a veure si entra. Ara m'ha acabat a l'IMACBIL, eh? He fet un asterisc aquí que m'interessava. Ah, em sembla interessant, eh? Ara entrem a coses molt més especialitzades del vostre dia a dia. Què he de presentar en el pla de finançament si algunes de les prebendes són realitzades a través d'un distribuïdor que em porta una comissió de distribució? És a dir, tu li heu confiat la missió, tenir un bon producte, que està per entrar a producció, confieu en un distribuïdor que us fa la feina aquesta que dèiem de Sitos Martes des de Lituània. Però aquest distribuïdor, per fer-vos la feina, diu, sí, sí, jo crec en aquest projecte, però jo m'emporto comissió per fer-te la feina. La resposta és, cada prebenda aportada per un distribuïdor ha de ser indicada per separat sota l'entrada de broadcasters, evidentment. O sigui, distribuïdor que confio, pásame el trabajo encomendado, ¿qué has sacado? ¿Cuántos problemas me has cogido? Ara, això sí, separat per l'entrada broadcasters, però com un import net després de deduir la comissió de distribució de la quota de prebenda proporcional a cada canal. O sigui, es fa un cap mas per fer-vos la feina, o us treu de cada una. O sigui, una cosa és que us faci el favor, això és la feina, i li veiem un tanto. I l'altra és que de cada cosa que ell treu, doncs la part proporcional que ell treu, aquesta la descompteu, és import net. S'entén? Per tant, en el broadcaster col·loqueu l'import net que us ha quedat. Per tant, ja us estic dient que la comissió no és un cost elegible. Si el distribuïdor, que també és una altra casuística, aporta un mínim garantit, confia, o sigui, no és només que us fa la feina, però a posteriori, sinó que us fa soy torero, a priori, l'import net de la prebendes realitzat pel distribuïdor ha de deduir
s'ha de deduir la quantitat total de l'MG, és a dir, us dona un MG, un montanto, i aneu descomptant cada venda que us va fent per import net. Llevat que s'estipuli en el contrari en el contracte de distribució. En tots els casos, un acord de distribució ha de clarificar les modalitats, quan vosaltres aportareu aquest contracte de distribució, que amb aquest distribuïdor que us fa aquesta feina, en tots els territoris, ha de clarificar les modalitats de recuperació de l'MG i la comissió de distribució. I s'ha de dir quina és la comissió de distribució perquè és obligatòria. Un altre estris que aquí és destacat, però que us quedi clarito, què consideren ells terceres parts dels fons de finançament? Terceres parts són canals de televisió, distribuïdors, coproductors i fons públics i dels plans fiscals si correspon. Terceres parts. O sigui, diners de l'IFEC és tercera part. És molt habitual, que és un key player nostre. Són admissibles la inversió privada i o els avals bancaris? És una juguesca també important quan alguna cosa trontolla. Com terceres parts de les fonts de finançament? No. Si us plau, consulteu la resposta anterior. No pot sortir com a pla de finançament. Pot ser un instrument financer per a vosaltres per salvar els trastos mentre no trobeu la persona que us fa aquesta funció, però no pot entrar, no es considera tercera part. M'agrada molt això perquè són coses que no surten a les convocatòries i surten de les preguntes que feu amb el Project Officer, que són molt útils. La subvenció de mèdia es calcula sobre el pressupost elegible o sobre el pressupost total? Sobre el pressupost elegible. Ja és on volia venir. Tinc un coproductor, anem a dir... com he d'emplenar la columna de pressupost total de producció? El pressupost total de producció és la suma dels costos elegibles i les despeses no elegibles. I aquest total ha de coincidir amb el pla de finançament. Els costos no subvencionables... estan les bases, això també em penso, està, però que quedi clarito. Els costos de més de 6 mesos abans de la data de presentació. O sigui, quan hem dit que el calendari podia ser, si era una sèrie més llarga, anar fins als 42, quedar amb 36, o després 24, 36, perquè el diferencial són aquests 6 mesos per davant. O sigui, et permeten que tu vas de sobrat, entregues la sol·licitud, el dia següent rodes. 6 mesos abans t'ho permeten. De la mateixa manera que no ho has de sobrat, entregues sol·licitud... i no em comences a rodar fins 6 mesos més tard. Com a data. Llavors, em comença a comptar el calendari, o sigui, és factible segons com estigui el projecte en pista. S'entén, eh? I per tant, s'admeten els que van... els no subvencionables, sobre que sigui més enllà dels 6 mesos. 6 mesos i un dia no entra. O sigui, si porteu ja, aquests no entren. Els costos de desenvolupament que hagin sigut cofinanciats per mèdia. Això no ens hem trobat, Eva? I ho vam... és de calaix. A més, ho podeu combinar. Us desenvolupeu en mèdia, va molt bé, va tan bé que arribeu a coproduir, va tan bé que és un producte estrella de televisió, que el nen va molt bé, i llavors heu de dir, llavors, clar, com que és el cost total i a la part de development, aquests diners són no elegibles. I també, evidentment, els costos de crèdits bancaris, el producer's fee, això ja és claríssim, les incontingències, aquell... sempre, això va amb un... normalment és... ells no s'hi fiquen amb el producer's fee perquè directament el consideren no elegible. Per tant, dona molta llibertat a que el producer's fee, segons el productor, el pugui ampliar o no ampliar, perquè de fet és un above the line, però com que no te'l paguen, a la comissió és igual. O sigui, la comissió, no, com que són 28 realitats, aquí això passarà com a França. No et dirà si un productor francès s'emporta un 15 o un 20% de producer's fee o si un pobre català s'emporta un 7 o un 6. Li és igual, no t'ho paga. Tu que vols que el projecte neixi? Evidentment que el productor és el primer a retallar-se el seu benefici. Si el que vol és arribar a finançar. Després ja amortitzarà com sigui, s'entén. Ells no s'hi fiquen. Així és igual a tota la realitat europea. Tampoc són els costos bancaris, els canvis de moneda, ja ho sabem. No són elegibles les contribucions en espècie, excepte els serveis de producció que ofereixen els canals de televisió. I és important, perquè si el canal de... i això es figura en el contracte que obtinguis amb els diferents players. Tu t'arriba, no és el cas, però si t'arriba la RAI i la RAI et fa serveis, forma part del... pot ser cost elegible. Si aquest canal de televisió no és d'un país mèdia... No, estem parlant sempre dels canals, en aquest cas... ara entrarem, perquè clar,
costa elegible és sempre amb el doble raser. Primer, que sigui país mèdia i després sigui país europeu. No és costa elegible el que et faci un canadenc. Forma part del pla de finançament, eh? Però, i fins i tot si fossis un coproductor, és molt possible que tu, quan tinguis que liquidar els diners a mèdia, tinguis que portar els diners, els comprovants de pagament del teu coproductor. El teu coproductor és depositari d'aquests diners, perquè és copro. Tu ets majoritari, però tu li has de rendir comptes, eh? I a vegades ha hagut casos, perquè de disputes en la qual el coproductor minoritari no ha vist els diners i demana a mèdia que passa amb els seus diners. Escolti, que jo estic coproduint amb aquest senyor. Més coses que he assenyalat que em semblen interessants. Tinc un coproductor canadenc, que aporta costos a la producció. Són elegibles aquests costos? No. Només les empreses de producció independents europees poden ser cobeneficiàries i aportar els costos elegibles de l'acció. Per tant, elegibilitat, sí, països mèdia. Cobeneficiari, com a qualsevol país europeu. Si compro una nova càmera per al projecte, puc posar la quantitat total com a despesa o subvencionable? Clar, no. Només es permet la part de la depreciació de l'equip. Per tant, si us plau, calculeu la quantitat apropiada basada en les normes de comptabilitat del vostre país. Us poso un exemple perquè ara estic aprenent molt amb això que estic fent d'Horizon 2020. Perquè Horizon 2020, clar, tot és maquinària, són projectes de científics, són coses per coses tècniques, i per tant de fer una gran inversió en material tècnic. Llavors he après molt el tema aquest de les amortitzacions, que nosaltres també patim amb la Natàlia i la Maria quan comprem un ordenador per treballar per mèdia. Clar, l'ordenador, o el mobiliari, o el que sigui que tu compris, té, segons la llei de cada país, una amortització de 4, 5, 6, 7, 10 anys. Llavors ells només et paguen l'amortització, no la compra de l'equip que després tu et quedes, només pel període que dura el projecte. Per tant, si aquest projecte durarà 36 mesos, que és el que dura el límit, o 42 mesos, em feu la proporcionalitat dels 42 mesos i això ho amortitzeu. És fàcil, eh? Però ja... I aquests són els que... He de tenir tots els meus finançaments plenament confirmats abans de presentar la meva candidatura? Un mínim del 50% de finançament ha d'estar confirmat en el moment de la presentació de sol·licitud. Demostrant mitjançant cartes de compromís, contractes, deal memos. Això, que són les frequently asked questions recollides pel 2014, té algunes variants, encara no ens ho podem passar perquè les coses que han canviat no us les he dit, però són les coses pràctiques que han recollit, ho tindreu disponible quan abans millor. En qualsevol cas, aquells que estiguin interessats en presentar-vos al desembre o al desembre, veniu a veure i us diré la verdad de la buena, però això ja està de compartir-ho. Jo, quasi que, si teniu preguntes, endavant, i si no, ho deixaria aquí. M'agrada molt perquè tots vosaltres teniu experiència en mèdia, o sigui que de fet hem anat a un altre curs. Com teniu preguntes? Peter, per favor. ¿Te ha quedado claro o te genera ilusión para hacer otro TV programming? Lo digo porque tú eres Big Money, bueno, aquí hay ficción también, eres animación. Seguramente, pero tengo que pensar un poco. Vale, doncs dintre de timing són les 12. Us emplacem si és del vostre interès, estem fent un díptic, simplement perquè us soni, dintre del hashtag EuropeCalls, el farem aquí també, perquè com que segueix amb obres al Santa Mònica, el 6 de novembre, divendres, és un mano a mano que fem amb la gent de la GAUR, amb Horizon 2020. Ve gent de la Universitat Autònoma de Barcelona i es posa en solfa la gent de recerca i parts tecnològics amb una primera part més teòrica però àgil, no res, i com la cultura, en aquest cas l'audiovisual, pot formar part de projectes tecnològics Horizon 2020 per temes, ja em llenço, VOD, Theatrical On Demand, IMAX, Realitat Augmentada, Oculus, you name it, Televisió Interactiva, i llavors us podeu inscriure, és aquí, passarà aquí, i serà força interessant perquè és un joint venture. Però bueno, la gent d'audiovisual té molt a dir. Gràcies per haver fet la bombonera, gràcies i fins la propera, guapos.